El Club Natació Terrassa ja sabia que era guanyar Sabadell en la fase regular i ho ha tornat a fer aquest diumenge. A Can Llong, els de Dida Covacho van fer un pas molt important per estar a la final imposant-se de manera clara, 6-11. Els terrassencs van apuntalar la victòria amb el que millor saben fer, una gran defensa. Iñaki Aguilar va mantenir la porteria 0 al primer quart i va permetre que el Club Natació Terrassa comencés portant la iniciativa al marcador amb un 0-2. Al segon quart, el Sabadell va despertar en atac, però els tres gols van ser contestats amb tres dianes més dels terrassencs. Al tercer quart es desequilibraria definitivament el maig amb un parcial 2-4 que deixava un clar 4-9 per afrontar els últims 8 minuts. El Club Natació Terrassa no es va deixar sorprendre i va confirmar una nova victòria a Sabadell. Sí que m'esperava tindre un partit com el partit que hem tingut, no? O sigui, no, sabíem que era un partit d'una intensitat alta. El Sabadell és un equip que ha jugat a Champions durant tota la temporada, té un ritme de partit molt alt. Nosaltres érem conscients que les nostres opcions passaven perquè estiguéssim, sobretot amb aquesta intensitat defensiva, sortint molt, arribant amb les ajudes. Crec que això ens ha anat bé, després en atac doncs, hem sigut molt contents, sortíem bé a la contra, bueno, content. El Club Natació Terrassa té una bona oportunitat de certificar la classificació per la final a casa dimecres que ve a 2:15 del vespre. En l'altra semifinal, cap sorpresa, l'Atlètic Barceloneta va apallissar el Barcelona per 15-2 en el primer partit.